La força que em dones tu fa que encara sigui aquí. M'omples de la teva llum sense tu. Fushigi Yugi, el joc misteriós. El cercle de les 7 constel·lacions. La claror que veig allà lluny i que em mostra on puc... Sembla que aquest poble és prou segur, no? Ei, que torna a brillar un altre cop! Militar! Ei, aquesta lletra... No hi ha dubte. Escolteu, nois, que busqueu allotjament. Hi ha un lloc que està molt bé. Voleu venir? Salsa! És la lletra de la Noriko! És la Noriko. La Noriko ha aparegut. I la memòria? Encara no se sap. I la Mayo? La Mayo? Li ha passat res a la Mayo? No pot ser. M'estic posant molt nerviosa. Si no ens espavilem, encara acabaran reunint tots els membres. Caram, que bonica. Ostres, tu deus ser la Noriko, no? No, jo sóc la Coreixant. Dóna'm això. No pot ser. Sí, home. No sigues bona minyona i torna'ns-la, sisplau. No, vull. Et dic que ens la tornis. Ara veuràs. No te la penso tornar. Dóna-me-la! Ei, espera, no corris! Espera! Aquesta mucosa té unes bones capes. Noia, deixa estar la bola! Això no és cap joguina per nens, entesos? Ai, torna-me-la. És meva, és que no és teva! Ai, renoi. Què fas? Deixa anar la bola! No vull. Deixa-la anar, vinga! Deixa-la anar tu. Sí que és tossuda! N'hi ha prou. Noriko! Ostres! Però què fas? Sens dubte aquesta força sobrenatural és de la Noriko. La meva bola de quarts. La meva bola. La bola de les pistes! S'ha fet miques. Ja no hi ha remei. La meva bola de quarts. La meva bola de quarts. Ai, que et dic que no era teva! Però era meva. És a mi que m'agafen ganes de plorar més aviat. Què hi farem? Et compraré una pilota nova. La vols o no la vols? Esclar que la vull. Va, de pressa, de pressa. Està plena d'energia. És pastada. Aquesta nena és tan materialista com la Noriko. Que maques. Aquesta també. I aquesta també. Renoi, no sé quina triar. A veure, a veure... Un altre cop als núvols negres. És veritat. Deu haver arribat el torn de lluitar amb el següent enemic. Espera't! Merda! Amb tanta gent com hi ha no puc utilitzar la flama sagrada. No tens escapatòria! No t'escaparàs! Apa, un de menys. Ei, mireu, és allà! Que bé! Què és allò? Un drac! És un seirio fals. No sé què és, però és immens.
Vés en compte i no et separis del nostre costat. Sí. Ràbia sagrada! Seirio de pacotilla? Ja hi tornem a ser. L'atac no li ha fet efecte. Hem d'unir les nostres energies. Endavant! Esteu preparats? Sí! Sí! Aquest cop no permetré que tornis! No ens guanyaràs, sents? Esmicolen! Ho hem aconseguit! Però què s'ha cregut, aquest? Es pot saber de què van? Endavant! Odia. Eh? Odia amb totes les teves forces, nova sacerdotessa de Suzaku. Que ho di? Ja falta poc perquè el meu poder sigui complet. Llavors, tot serà més fàcil. I podré exterminar les 7 constel·lacions. Què vols dir amb això? Antaka serà l'únic a qui salvaràs, que sí? Què hi fas aquí? Què podem fer ara? Ens l'hem emportat sense dir res als pares. Em sap greu, però no podem tornar al poble. És veritat, hem de procurar no tornar a posar la gent en perill. Ja ho sé, però és que només té 8 anys, aquesta nena. S'ha escapat. Almenys hauríem d'avisar els pares. Ei, escolteu! Què vols? Estem ocupats parlant de tu. Hi ha un lloc on m'agradaria anar. Que vols anar a un lloc? Que m'hi podríeu portar, nois. I doncs, on vols anar, nena? Al poble de Suzaku. Esclar, jo ho sé tot d'aquest món. Llavors deus conèixer la història de les 7 constel·lacions d'abans que jo naixés. Vaja, o sigui que vols sentir les històries de les infidelitats d'en Hotohori. Què? Vols que t'ho expliqui? Sí. El teu pare, en Hotohori, sempre havia sospirat per l'amor de la sacerdotessa de Suzaku. La sacerdotessa de Suzaku? Caram, veig que encara no te n'han explicat res. La Miyaka Yuuki va jugar amb els sentiments d'en Hotohori i d'en Tamahome. Anava d'un a l'altre fins que se'n cansava. És mentida. T'estic dient la veritat. Però finalment va arribar un moment que fins i tot en Hotohori es va casar amb la Hoki. M'agradaria saber de veritat si els teus pares s'estimaven de debò. Els nens són una bona càrrega. No ho entenc. Com pots ser capaç de dir aquestes coses? Eh? M'han dit que Antaka ara és una persona molt important en la teva vida. He sentit a dir que la sacerdotessa de Suzaku era una persona infinitament bona, però tot i així, tu et dediques a malparlar de la teva antecessora. Perquè ho sàpigues, jo no vaig venir a aquest món perquè volgués ser sacerdotessa. Ho entens? Podràs salvar el nostre imperi d'aquesta crisi? Confio en tu. Com t'atreveixes a posar-ho en dubte? Jo sóc la sacerdotessa de Suzaku. Sóc capaç de convocar Suzaku tota sola, que et quedi clar. Això em passa per perdre el temps amb una criatura.
Mayo, em sents? On ets, Mayo? Contesta'm. Saori! Ets tu, Saori? Però per què t'amagues? On ets? La Miyaka està ingressada a l'hospital. Mayo, la Miyaka no ha obert els ulls des d'ahir. Ahir? Només ha passat un dia? Només? Què vols dir? Però... Mayo, em sents? La teva mare estava plorant. Em va trucar a mitjanit i el teu pare també està molt preocupat. És mentida. No és cap mentida, has de tornar. Sisplau. No m'ho crec. Els meus pares no. Sakaki, escolta'm. Aquest no és el lloc on et pertoca estar. La teva existència en el món antic no et portarà cap mena de felicitat. Escolta'm bé, Sakaki. T'estan manipulant, sents? Es tracta d'alguna mena d'ésser maligna que s'està aprofitant de tu per poder destruir el món del llibre, n'estic segur. És inútil. No em recuperareu amb aquestes mentides. No, no penso tornar pas. Em quedaré a viure aquí, amb en Taka i el nostre fill. Mayo, sisplau, torna, has de tornar. Sakaki, almenys torna'ns el nen. Però què carai passa? Oh, mireu. Què? És un missatge de la Mayo. Moriu-vos tots. Us heu posat tots d'acord? No, no pot ser. Caram, o sigui que vols anar al poble de Suzaku per poder veure un home. Ves quines coses, per ser una nena ets massa espavilada. No és un home qualsevol. Ens vam trobar al mercat i vam parlar i tot. Quina ximpleria. Sí, aquesta nena és realment la reencarnació de la Noriko. En el cas que s'enamori, no hi ha dubte que només pot ser d'una persona. Ho dius de debò? Que potser et refereixes a la reencarnació d'en Hotohori? Ostres, doncs potser sí. Està ben entusiasmada. Va, depressa, depressa! Senyoreta Mayo, senyoreta Mayo! No t'acostis! És impossible. No pot ser que em passi això. No pot ser! Però és veritat, estic desapareixent! Senyoreta Mayo. Senyoreta Mayo, que no es troba bé. S'ha acabat. Això és la fi. Senyoreta Mayo, ha de descansar, li anirà bé. L'acompanyaré a la seva cambra. Oh.